La Fundació Espavila, amb seu a Granollers, ha convocat la cinquena edició de les beques Educar Fomentant l'Esforç. Es tracta de quatre beques, de 3.000 euros cadascuna, per a projectes educatius i lúdics dirigits a infants i joves fins als 16 anys que es portin a terme a Catalunya. El requisit principal és que han de promoure la cultura de l'esforç, amb especial èmfasi en valors com el treball, la responsabilitat, la sinceritat, l'optimisme i el respecte. La presentació dels projectes es pot fer a través de la pàgina web de la Fundació, www.espavila.com. Formulari de presentació és... Coneixem ara amb més detall aquesta cinquena convocatòria de les beques Educar Fomentant l'Esforç i ho fem amb el Joan Vila, president de la Fundació Espavila. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Bona vespa. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. D'entrada, fomentar la cultura de l'esforç. Què entenem per la cultura de l'esforç? Bé, nosaltres entenem que l'esforç és dels valors, és el rei dels valors. És a dir, si el tenim ben activat, segur que podrem arribar a altres valors tan importants com l'esforç, com és la perseverança, la constància i el treball. Per nosaltres el valor de l'esforç considerem que és el rei dels valors. Per això el volem potenciar a nivell des de les etapes més primeres de l'educació, com és la infància i la joventut. Explicaven que són quatre beques de 3.000 euros cadascuna. Cadascuna de les beques va per algun projecte amb alguns requisits concrets o són quatre beques que es concedeixen a tots els que es presentin als quatre millor projectes? Bé, nosaltres tenim un jurat que decideix quins són els projectes guanyadors. Dels 70, entre 50 i 80 projectes s'han presentat a les anteriors convocatòries, cada any s'han elegit 4, que el jurat que cada any està format per, per, per decidir quins són els millors, ha considerat que eren els projectes que mereixien ser guanyadors. No? És a dir, eh, tots ells han de tenir com a requisit fomentar valors. Eh, ja sigui l'esforç, ja sigui el treball, ja sigui la perseverància, i sempre han elegit a eh, nens i joves entre 0 i 16 anys. Aquesta és una mica la característica. Comentava que uh, s'havien arribat a presentar entre 60 i 80 projectes uh -huh. en edicions uh, posteriors. Aquesta ha estat la xifra màxima de projectes que han rebut uh, en altres edicions? En principi, les tres convocatòries, bueno, les, quatre, les, cinco, les quatre anteriors convocatòries han presentat aquests, uns 78 projectes. 88. Consideren una xifra òptima? A veure, nosaltres estem molt contents, estem molt contents. A veure, el nostre àmbit d'actuació és tot Catalunya, vol dir que es presenten projectes d'arreu i considerem que que està molt bé, que està que ens agrada molt la resposta que té. Posi'ns alguns exemples, alguns projectes que hagin premiat en edicions anteriors, en què han consistit? Mira, hi ha projectes molt guapos. Per exemple, a la zona de la Vallès tenim, per exemple, l'escola milenari de Cardedeu, que va guanyar un projecte de robòtica que a mi personalment m'ha agradat molt, perquè, clar, la nostra, la, el nostre fet diferencial és que una vegada premiats els projectes, anem nosaltres i els seguim. O sigui, anem unes quantes vegades durant el curs proper a la, a la convocatòria i llavors assistim a veure què fan. No? I aquí vam tenir, per exemple, aquest l'Escola Milenari. Hem tingut altres projectes molt macos, per exemple, un, una, un grup de teatre al Raval, que va fer un, un projecte basat en el teatre de l'oprimit. Uh, vam tenir, per exemple, una escola basada en cinema, que va estar molt bé, també. Uh, bé, n'hem tingut de molta manera. S'han premiat a Lleida, Girona, a Barcelona... Vull dir, a molts llocs de Catalunya. Uh -huh, sí. Entenc que si es convoquen uns premis és que perquè potser hi ha la necessitat de fomentar precisament això, la cultura de l'esforç. És necessari o, o feia falta? A veure pensem una cosa, el que fa falta és l'educació emocional. És a dir, el que poder s'ha descuidat amb el sistema educatiu és això, a educar les emocions de les persones. Llavors, l'esforç no deixa de ser una necessitat que qualsevol persona té, perquè pensem que l'esforç no és res més que una actitud de la persona que l'ajuda, en definitiva, a trobar la força necessària per, trobar, per superar obstacles. I això és útil des de que naixem fins que es morim. Per tant, entenem que l'esforç és quasi, quasi el més essencial per poder viure i arribar a aconseguir fites dignament. Uh -huh. Per això creiem que és important recalcar aquest tema. Potser l'escola, l'escola tradicional, tot aquest tema de l'educació emocional l'ha oblidada bastant. Fins quan hi ha temps per presentar projectes per a aquesta convocatòria? Aquesta quinta convocatòria s'ha obert el dia 15 d'aquest mes i tenim fins al 30 d'abril de l'any que ve. Mm -hmm. I poden ser participants, eh, es poden presentar projectes, com diu, d'arreu de Catalunya, no està marcat en aquest cas el Vallès Oriental. No, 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 tot Catalunya i a més a més el poden presentar persones físiques, escoles, ajuntaments de forma global, eh, qualsevol persona que tingui una idea perquè es pugui desenvolupar en un espai diguem on es pugui educar a, a nois i joves, pot presentar el seu projecte, mm. sempre i quan es comprometi a posar en pràctica el curs següent. Mm -hmm. Entenc que en aquesta cinquena edició no ha variat gaire respecte a les quatre edicions anteriors. La línia que estan seguint és la que volen seguir mantenint de cara al futur? A veure, en principi, aquestes quatre convocatòries últimes ens han agradat molt tot el que s'ha presentat. No s'ha quedat és... mai desert, cap vera. No, no s'ha quedat mai desert, inclús, jo diria més potser hi hauria necessitat aconseguir de donar-ne més de premis. El que passa que a la Fundació, en principi, els recursos arriben fins a 4. Bé, una cosa que també a ens agradaria és trobar persones que es volguessin implicar en donar eh, una, dues o les que fos beques més, perquè la veritat el nivell de projectes ha sigut bastant bo en totes aquestes convocatòries últimes. Mm -hmm. Joan Vila, president de la Fundació Espavila, gràcies per explicar-nos aquesta convocatòria i endavant. Molta sort. Gràcies a vosaltres per haver-nos convidat.